Benvingudes i benvinguts en el podcast solidari de Taula per Àfrica i Fundació Campaner. Avui mos acompanya una petita paraula, però immensament poderosa, imani, que significa esperança, però també confiança i fe en el futur. Una paraula molt senzilla que pren encara més força quan moltes persones joves creixen entre incerteses, pressions i pors. Perquè tots els joves realment necessiten una oportunitat, un espai on sentir-se escoltats, on poder expressar el que senten i imaginar en qui se volen convertir. Precisament d'això avui parlarem de com el rap, la paraula i el ritme es converteixen en eines de llibertat, d'autoestima i de comunitat. Avui mos acompanyen voluntàries de Taula per Àfrica d'Esporles, na Xisca Torres i na Carme Serra, també els joves Priam, Llucia i Daniel del Casal d'Esporles i la seva educadora Suyapa. Una experiència que ha anat molt més enllà de la música, perquè quan qualcú t'escolta de veres sempre passen coses. Bueno, benvingudes i benvinguts tots. Hola. I res, vos volia demanar, Xisca, què és allò que vos va dur apuntar-vos en aquest taller de rap que vàrem fer Esporles l'altre dia? Bueno, no sé, era una experiència atractiva perquè pensant que anàvem a fer-ho amb gent més jove que nosaltres també, i de fet a una reunió, una trobada que vàrem fer de totes les persones voluntàries d'Esporles, na Carme va ser que va tenir un poc d'idea, no? I per què no fem un rap nosaltres? Què podem fer? I podíem fer un rap. I clar, quan vàreu proposar el taller, no sé, dius, mos hi hem d'apuntar, no? Perquè jo no en sé de fer raps, la veritat. O no en sabia. Ara ja en sé un poc més. Està bé, això. I Carme, què és el que més vos va sorprendre d'aquest taller, que vos va venir de nou, que no vos esperàveu? Bé, és història que mos vas contar d'allà on provenia tot això, i que jo pensava que era una cosa que era totalment improvisada i no, té la seva estructura, les seves pautes per poder anar fent. Sí, sí. També vos volia demanar, quina importància té crear espais comunitaris a un poble? Molta d'importància, perquè la relació... Parlàvem també de relació intercultural, intersocial i de diferents edats. Aquesta història jo crec que és molt guapa, no? Perquè tots podem aprendre de tots. Jo he estat messa molt d'anys i el meu alumnat sempre els deia bé, però tu ets la mestra. No, però la mestra no ho sap tot i jo aprenc moltes coses de vosaltres i ells també, coses de nosaltres. És un intercanvi continu i per jo en aquest taller va succeir això també i me vaig sorprendre molt, va ser molt interessant. Hi va haver aquesta simbiosi intergeneracional. Sí, exacte. De sorprendre-se mútuament, no? Jo vaig veure com, per una part, hi havia aquest intercanvi d'idees, també de sorprendre que als joves els preocupen coses que a vegades pareix que no? Exacte. I clar, ells també varen veure una altra visió també més madura, no? Que després en parlarem. Però també vos volia demanar, Carme, quan parlam de cooperació, també xerram de cuidar els qui tenim més a prop, no? Aquí és allà on jo sempre tinc dubtes també, perquè tinc la sensació de que mirem molt en fora i no veiem el que tenim a prop. I potser mos hi hauríem de fixar una mica més en això. És vera que hi ha problemes per tot i que aquí tenim entitats que se'n preocupen, però a vegades les ONGs i tota la gent que fa feina així, que fora de lo que són les institucions, són les que empenyen a que realment aquestes institucions funcionin. Clar. I te volia demanar, Xisca, tu consideres que s'escolten lo suficientment en els adolescents, en els joves, avui en dia? Jo voldria dir que no just en els joves, sinó en general, no sé, tot aquest món tan ràpid i tan que tot està a l'abast, que
que no és així tampoc, que llavors tot estigui a l'abast. Mos apareix perquè tenim un telèfon, tenim una tablet, tenim un ordinador i cerques per internet i trobes molta informació, però llavors la realitat és que arribar a aquesta informació no sempre és tan senzill, no? I que crec que en general mos haurien d'escoltar tots un poc més. Uns en els altres, independentment de l'edat, de la nostra raça, de la nostra manera de ser, és igual, perquè crec que, com dèiem abans, tots podem aprendre, ja no és fet d'aprendre, sinó relacionar-nos, i aquest taller em va ser un exemple molt clar, que a veure, la Carme i jo anàvem un poc com dir, ja veurem el que farem nosaltres, perquè aquí dues dones de l'edat que tenim i tal. Anàveu a l'expectativa. Allà, però van dir, bé, i per què no? Quina cosa, no? Jo quan els hi vaig dir al meu fill, avui he anat a un taller de rap i em van dir, de què? De cuina, un taller de cuina rap, de no sé, no, un taller de rap, de fer cançons de rap. I on has anat? A Esporles, i jo com, sí, aquí mateix, però ha estat superdivertit i molt engrescador, perquè per jo va ser molt ric, i el que ha dit la Carme també, vull dir, penses que un rap és una cosa, pam, pim, pam, gent que té un pot de facilitat i tal, però clar, té una mètrica com pugui tenir una poesia, una glosa, el que tu mos vares explicar, hi ha una tècnica per fer-ho, i de fet les varen posar en pràctica en aquestes coses, per tant crec que qui no s'ha apuntat mai a un taller de rap, i si Taula per Àfrica i Fundació Campaner en fan així oberts, que s'hi apuntin perquè aprendran moltes coses. Moltes gràcies per la part que mos toca, i també és això, no? Que el rap és com una finestra d'expressió que dona allà, que cada persona, independentment del seu punt de vista o de la seva música preferida, això se pugui fusionar tot, no? Clar. I res, te volia demanar, Carme, com se connecta el que passa a Àfrica amb les emocions i les realitats dels joves d'aquí? Buf. És una pregunta... No en tinc ni idea, perquè és que a més jo en el meu entorn no tinc un contacte amb adolescents, tinc 4 nets i la més gran té 9 anys, o sigui, encara no he arribat, i estic entrant ara un altre pic en això i l'experiència la tinc com a mare amb les meves filles i eren temps molt diferents des que són avui en dia, però bueno, crec que en el taller en tot el que se va estar xerrant i tal, van agafar molt la idea de lo que era Àfrica i la vida d'allà. Sí. No, jo crec que amb aquest tema a vegades, no els joves, sinó la gent en general, quan parles d'Àfrica, sempre la gent pensa en la típica imatge, en el típic estereotip, i Àfrica és un continent gegantí que té coses bones i coses dolentes. Bueno, perdona, és que en l'activitat que tu mos vares fer de fer una pluja de paraules relacionades amb la paraula amb Àfrica, i això a mi em va sorprendre molt gratament la seva agilitat i la seva riquesa de contingut, portar un caramull de paraules i d'explicar-nos coses que se notava que ells havien tingut certa inquietud, perquè no sabien a lo que venien tampoc. Igual que nosaltres, supos. I jo me va sorprendre molt gratament la seva, no sé, totes les paraules que van sortir, que vam omplir una pissarra grossíssima entre tots. No, i la guapa de tot això després també va ser la conversa i el diàleg que va sortir després, i van sortir idees i cadascú deia un poc el seu punt de vista i aquí és on realment després una persona comença a ser conscient d'aquestes coses. I doncs moltíssimes gràcies. A vosaltres. Ara continuarem amb els joves del casal i vos volia demanar, Priam, tu mateix, com vos vareu sentir quan escrivíeu aquestes lletres, quan fèieu aquestes reflexions per fer el rap? Jo, en el principi, em vaig sentir un poc en blanc perquè no sabia per on començar, ja que
moltes glosses n'he escrit, però de raps així mai n'havia escrit, però una vegada vaig començar les rimes tot me sortia així fluid i seguit i no vaig aturar d'escriure fins que vaig arribar al final i jo sincerament em vaig sentir molt inspirat i trobo que va ser una experiència molt divertida i nova. Estic content de que aconseguissis enfocar-te tant en un tema que com més vas estirant el fil, més te'n dones compte de que vols continuar, no? Va ser fàcil, Daniel, o difícil parlar de temes socials a través del rap? Per jo va ser un tema que sí va ser fàcil perquè vaig captar molt bé el que deien, que deien coses dolentes i bones a Àfrica i em va parecer molt divertit, sí. Sí? Va ser... Penses que és més fàcil parlar d'un tema que te pots fer teu, no? Que és més bo d'empatitzar i d'aquesta manera connectes tot d'una, no? Sí. Coses que coneixes. Si directament a lo millor no haguéssim fet aquesta reflexió i això, a Pentura sí que t'hagués costat més, no? Volies dir això, sí. Manco. Molt bé. I Llucia, per què penses que varen sortir paraules com fam, comunitat, explotació a dins les vostres lletres? Bé, jo crec que també és com molta cosa d'influència de la tecnologia, com la televisió, o també de revistes i periòdics, que solen sortir bastant de temes sobre això, i pues, jo crec que és molt sobre això que surten a les notícies. Sí, és un tema... Bé, avui en dia les notícies, si un se vol deprimir, només ha d'encendre la televisió, però sí, és un poquet, que mos veiem influenciats, no? I això també, en part, tenen culpa les xarxes socials. En general, si feim un repàs, surten més notícies negatives que positives, i això, vulguis o no, te fica idees en el teu subconscient que després te fa ser més optimista o més pessimista a l'hora d'enfrontar la vida, no? Vos imaginàveu, Priam, que el rap podia servir per parlar de les desigualtats, o que s'ho dit mai? O sempre ho havies vist com algo que dius, és una música així per fer-se xulo, o per vacilar, o per... Jo, en general, com que no escoltava molt de rap ni res, no sabia ben bé de què anàvem. Sí que havia sentit alguns i eren com tu, el que has dit, això, un poc xulo i això, però quan varen començar a escriure aquest rap d'igualtat i també vam sentir alguns raps teus, vaig donar-me compte de que realment el rap pots escriure de molts de temes, és una cosa molt oberta que potser no m'havia donat compte, però ara ja ho sé. Sí, és molt bona resposta. I això és una pregunta que va un poc per tots tres. Vull dir, que heu descobert d'Àfrica que abans no coneixíeu, amb aquest taller i amb aquestes reflexions que vàrem fer entre tots? Que hi havia molta comunitat. Jo vaig descobrir que hi havia que em vau ensenyar que hi havia molta comunitat. Jo pensava que tot era més egoisme i no, que hi havia petites comunitats, petites tribus que anaven repartint coses, sí. Sí, clar, és que al cap i a la fi, quan una persona té tan poc, si no s'ajuden els altres, per si mateix a vegades no se pot fer valer. Vull dir, això és un denominador comú que duim veient des del principi de la història de la humanitat, no? Molt bé. I creus que els joves d'avui en dia se senten pressionats? Cert, depèn de com ho miris. En part sí, perquè també el canvi climàtic, tot això, està com afectant també i en part a ells també els acaba afectant, no només a la terra i la gent en general, sinó a ells també, però per una altra part no, perquè també tenen com més que el futur, que tindran menys coses per les coses que estem fent nosaltres, dolentes, però en part també tenim com altres coses encara per disfrutar. Jo diria que si no se senten molt pressionats, no és que se sentin pressionats, però un poc preocupats sí que s'haurien de sentir, perquè si no se senten gens preocupats això vol dir que pot ser un poc d'ignorància i sí que s'haurien de preocupar un poc sobre el que passa en el món. Sé que potser no t'agrada estar preocupat tot el temps, però un poc de saber el que està passant, això sí que hauria de ser. És una gran resposta, la veritat. És a dir, no és un tema de pressió, sinó és un tema de preocupació i de ser conscient de que realment el fet d'ignorar el problema te perjudica més que beneficiar-te. Vull dir que m'ha encantat la resposta que mos has donat. I la darrera pregunta, que això també és una pregunta important, que se'ls hauria de fer a tots els joves, no?
què és el que vos dona esperança? Què és el que vos motiva a seguir endavant, a fer les coses bé? Les ONGs que ajuden, o sigui, veure la gent que dona a les ONGs que ajuden a gent que no té menjar o necessiten recursos. Això a mi me dona motivació per seguir endavant. Veure gent en marxa Sí. te motiva. I tu, Llucia, vols afegir qualque cosa No, més? jo un poc igual el mateix que en Daniel. Priam, vols alguna més? A tu, No, què és el que te'n dona esperança de dir no, el món va cap a millor, anirà cap a millor, encara que les coses estiguin complicades, anirà cap a millor, no mos podem deixar, no podem tirar la taveola d'aquesta manera, perquè no és opció, no és una opció, de Ja. fet, no? Jo crec que és un poc encara veure persones que realment tenen fe en el món, perquè jo és vera que alguns dies penso que el món això no acabarà bé, però sempre quan veig alguna persona que encara fa coses bones i això, penso que per mínim que hi hagi sempre hi ha un poc d'esperança i que no hem de, com has dit tu, tirar la toviola. M'ha agradat, has dit la paraula fe, és molt important, no perdre la fe perquè és el que ens fa seguir endavant. Oh? I doncs, moltíssimes gràcies per les vostres reflexions i ara xerrarem amb Suyapa, d'acord, que és l'educadora del vostre casal, que passa molt de dies amb vosaltres i Bueno, aquí he de fer un incís. És vera que, o sigui, és na Rocío és la dinamitzadora que és la que sí que està amb ells. O sigui, jo soc una Suyapa que són la tècnica de joventut. O sigui, està un poc... Sí que pas tens, però sí que és vera que és la que té... Exacte. Exacte, és la que té més contacte. Els de vos Sí, coneixeu, hi ha bon sí, rotllo. està clar. I te volia demanar, què passa quan els joves senten que poden parlar sense ser jutjats? Què passa? Pues, el que passa a qualsevol persona que se l'escolta, o sigui, que s'amollen, que realment expressen el que els preocupa, els seus sentiments, el que els passa, o sigui, com a qualsevol persona que se sent escoltada, o sigui, que torna, que confia i que comença a fer feina i una feina en confiança. Sí. Quina importància té la música en l'educació emocional, consideres? A veure, molta. O sigui, la música és com a part de la nostra cultura, també la música ens ajuda a expressar, ens ajuda a transmetre i sobretot també de vegades ens ajuda a veure que no estem tots sols, o no totes soles, sinó que hi ha aquest sentiment que tu pots tenir en aquell moment que estàs bé malament o regulinxis, pues que hi ha algú que ho ha expressat i és una manera de... Una teràpia. Exacte, sí, que no estic tota sola, que hi ha algú més, que algú m'escolta o que algú sap el que estic passant, és superimportant. Una connexió. Sí, exacte, és molt. I creus que els adults escoltam lo suficient el malestar dels adolescents? O anem el nostre pilot automàtic? A veure, això és una cosa que, a més, xerren amb ells, xerren amb les meves companyes, que sí que és vera que els adults ens fixam molt en la infantesa, la infantesa la tenim molt en cotonet, la vellesa també la tenim en cotonet i els adolescents, com que el que ens planten és un mirall de lo que nosaltres estem fent i moltes vegades no ens agrada, és com, bueno, ja passarà. I la deixam, o sigui, la deixam, però sí que és vera que si ens enfoquéssim, la miréssim i l'escoltéssim de bon de veres, moltes vegades nosaltres tindríem la solució a molts de problemes que estem generant com a persones adultes. Clar, o sigui, hem de veure que els adolescents són el nostre mirall i si ens miram i no ens agrada, alguna cosa passa. Sí. O sigui, ho hem de mirar i ho hem de canviar. Sí, no ens hem de girar cap a un altre No, exacte. I dir, bueno, exacte, no, i és com això, l'adolescent sempre és el rebel, l'adolescent sempre és qui no t'estima, l'adolescent no t'escolta, no, i moltes vegades dius, Sí, provoca frustració i... Sí, clar, és un poc així. I què porten aquest tipus de projectes a la convivència del casal? A veure, porten molt, perquè a més és un taller que va sorgir, així se mos va oferir, van dir, clar que sí, de tot el que sigui, a més tenim una sala de música, clar que sí, aprofitant tot el que tinguem, i el que fa és, el que també ha dit la Xisca, que o sigui, se trobin generacions que no se trobarien
i que se trobin també, a vegades que se troben joves que no se trobarien, que ells són joves que habitualment venen al casal, però hi ha tallers així que, clar, sorgeixen els joves que sempre venen, més els que normalment no venen, més altres generacions que també, i el que fa és pues, crear, o sigui, encara que siguin 2 horetes i mitja, creen una energia que de per si no s'hagués fet, o sigui, enriqueixen molt. Això està molt bé. Jo de fet estic d'acord en que fa falta que hi hagi més connexió entre les diferents generacions, no? Sí, exacte. Que els nens passin més temps en els predins i que els joves també passin temps en els predins i que aprenguin d'aquesta experiència. Sí, i que facin coses. Moltes vegades és fer. No és hora de xerrar, sempre hi ha temps per xerrar, però fer alguna cosa que connecti. D'aquesta manera te n'oblides que estàs xerrant amb una persona que té 40, sinó que estàs allà, en aquell interès comú. Clar. I com canvia un grup quan està creant conjuntament? Quins canvis o quines diferències se nota quan comencen un procés creatiu? A veure, en el principi un grup, quan comença el que sigui, tant sigui música com els intercanvis que han fet, clar, comencen en desconfiança, una miqueta no sé qui ets, què fas, què no, saps? Però quan se comença a generar un clima més en confiança, més en que estàs tranquil·la, clar, el que genera és entre cohesió de grup, entre fer poble i entre un sentiment com d'agrair, o sigui, que estàs a gust, saps? El que genera és una connexió i que segueixes tornant i que vols una altra vegada tornar en aquell estat de, ostres, doncs anem a fer alguna cosa plegats. I després quan surt, quan hi ha un resultat, clar, és com, dius, ostres, ho he fet jo, ho he fet de zero, no necessit cap eina digital per poder-ho fer i ho hem creat entre tots. Saps? És com, no sé. Sí, la part catàrquica de tot el procés, no? De començar de zero i acabar amb un resultat final. I que tens orgull, que dius, tio, ho he fet jo, mira que guai. I després cercar com a validació, mira, ho he fet jo. Saps? Com... Ho hem fet, saps? Ho hem fet entre dos, ostres, doncs mira, saps? Sí. Guai. I bé, moltes gràcies. Ara sí que obrim, hem arribat en el moment de la reflexió creuada, per tant ara obrim aquí els torns, pot contestar un poc a qui trobi. I vos volia demanar com ha estat compartir aquest taller entre joves i gent d'altres generacions? Què heu sentit vosaltres o què és el que vos va agradar o cridar més l'atenció, no? Jo m'ha cridat bastant l'atenció que hi hagués tanta gent de diferents edats, com per exemple en el Xisca, després hi hagués dins de la nostra edat inclús més petits d'un curs, i m'ha cridat molt l'atenció això, que hi hagués tanta diversitat d'edat. Sí. Que vols afegir qualque cosa més, qualcú? Vosaltres? Jo troc que és molt interessant aquest fet i obrir espais on se creï això. I na Suyapa deia lo de que són nosaltres que ho hem de canviar. Jo crec que ho hem de canviar entre tots. I aquesta escolta que tu parlaves, nosaltres com a adults, les inquietuds que tenen ells, les coses s'han de viure. És a dir, jo puc explicar la meva experiència i puc dir això no ho has fet bé o ho has fet d'aquesta manera, però te sortirà millor si ho fas d'aquesta altra manera. Vale, perquè jo ja ho he viscut en això i sé que és així, però amb el temps i de cada vegada jo penso més que nosaltres hem d'acompanyar. No podem contar-vos el que a nosaltres ens va passar i vosaltres direu, clar, com que ells ho varen fer així, nosaltres ho farem igual perquè tal. No, perquè la vostra edat és l'edat de la rebeldia, de que esteu canviant hormonalment, de que hi ha un canvi en molt de sentits i sobretot avui en dia en tot el que tenen ells tan bé a l'abast, que nosaltres, la nostra generació, no tenim molta d'informació, eren altres moments, però sobretot jo penso que és important l'acompanyament i fer coses conjuntament on uns aprenem dels altres i no es dir ho has de fer així, sinó jo potser aprendré una manera de fer una cosa d'ells i serà tan vàlida com la que jo he fet sempre
i ja diuen que tots els camins duen a Roma, no? I que poden anar per diferents llocs, i la varietat i la diversitat és el que fa créixer i crea coses noves. Clar. I per ja, mare, que n'així que xerra d'aprendre, que vareu aprendre de les diferents generacions, que vareu aprendre, que vos va venir de nou de lo que vos pogués contar en així que Dona Carme? I de troc que, bé, que va ser molt interessant això de que venguessin i que és veritat que ells també sabien bastant més que nosaltres sobre aquest tema. Jo penso que no. Curiós. Jo tu vas contar una sèrie de coses, bé, tots, i d'altres que ara no són aquí però que també vengueren, que jo me vaig quedar a dir, ostres, pensava que només jugaven en la Nintendo, o pensava que només estaven tot el dia connectats en el TikTok aquest i en aquestes coses. I per això he dit abans que em va sorprendre molt gratament tota la informació que vosaltres mos vareu transmetre, perquè ser més gran no vol dir si saps més coses, però no els sap totes. No és així, no és això. No, però... Clar, és que això és el que potser hi pot haver en la diferència de generacions, no? De que potser queden com a massa catalogats per l'edat que tenim, que poden fer això, no poden fer allò. Bueno, supos que els degué sorprendre veure'ns a nosaltres dues a un taller de rap. A mi és que me va fer... Quan vaig tenir la proposta a davant, dic, ostres, i per què no? Per què no puc fer un rap? Jo no cant ni davall la dutxa, però vaig pensar que un rap, no sé, era com un poc més fàcil es poder-lo fer. I que, a més, no tenim per què d'estar catalogats per l'edat que tenim. Poden fer això, poden fer allò. O sigui, a mi m'agradaria que realment hi hagués més llocs de feina en comú de la gent jove en la gent gran. És que pot ser molt enriquidor, realment, per uns i per altres. Això era una de les preguntes que tenia apuntades. Si penseu que falten espais on els joves i les persones grans puguin compartir experiències, ja veig que sí, no? Sí. Clar, cercar la connexió, no? Tot i que millor és un poc utòpic també això, aquesta relació de generacions, potser és un poc difícil dur-la endavant. A veure, el difícil d'aquí és trobar l'interès comú, o sigui, trobar un interès i que l'interès exacte sigui comú i tirar cap endavant. O sigui, no crec que sigui difícil, seria plantejar-lo. Sí que és veritat que normalment les activitats estan com encasillades. Aquesta activitat és per tal edat, aquesta per tal edat, aquesta per tal edat. La cosa seria obrir-ho. Generalment el que passa en les activitats de joves, jo tiro cap per lo meu, és que normalment quan tu obris una activitat i no l'especifiques l'edat, clar, el que te pot passar és que vengui molta gent adulta i no vengui gent jove perquè ve gent adulta, perquè clar, jo que m'he d'ajuntar amb un pare a fer un taller de veure sobre què. De vegades els adults un poc així enganadets, que era com a i que surti, o se pot plantejar, tot se pot plantejar. Nosaltres des d'Escarats sempre dèiem, nosaltres sempre estem amb les hores obertes i a veure que molt bé. I d'allà podem provar. Mai se sap, una connexió a tercera edat i casat de joves, ni tan mal. I penseu que la música també ajuda a rompre distàncies, a llevar vergonyes? Sí? Perquè, clar, jo també a nivell personal vaig notar al principi com que hi havia una certa distància, no? Una certa desconnexió de dir, veurem aquí, com que per la vostra part que fan elles aquí i ells veurem per on mos sortiran o que diran, no? El que deien en el xisca, només juguen a la play o coses així, no? Que la gent major a vegades és el que se pensa i no, hi ha gent que no. I clar, això és el que vos volia demanar, què és el que més vos ha sorprès de treballar plegats? Que nos han duit molt bé. Vos heu duit molt bé, repetiríeu, no? Sí. I per tant ara diríem que la paraula comunitat ha agafat un altre significat després d'aquest taller.
O hagués agradat més fer taller individual? No, jo crec que... O separar... No, no? Jo crec que ha estat una bona experiència. Per tant, si en fem una altra, hem de convidar tothom. Sí. I pens que se n'ha de fer una altra. Sí. De fet, estem mirant... Va ser molt curt, molt poc temps, i a més els temps aquest de dir, bueno, no sabem aquí a què hem vengut, ni què farem, ni per on mos sortirà això. Ara que ja ho sabem, doncs mira, podem anar un poc més relaxats. Me sorprèn, perquè na Carme diu que se li va fer curt i vàrem estar quasi 3 hores. Sí, cert. Vull dir que això és una bona cosa, no? Sí. I de... Sí, digues, Priam. Com més persones hi ha, de més edats diferents, més punts de vista diferents tenim i més idees diferents, perquè cadascú pot aportar una diferent idea, cada edat pot pensar una diferent ideologia. Correcte. I les podem intentar juntar totes per tenir diferents punts de vista i que cap punt de vista sigui exclòs. Sí, t'entenc, no? I de fet això és una part de la funció, no? El fet d'escoltar altres punts de vista fa que una persona sigui un poc més flexible, a no ser que sigui un d'aquests ases que només vol veure el que li interessa i d'aquí fort i no et moguis. Però si tu ets una persona humana i cerques aquesta connexió en la comunitat, clar, quan tu escoltes així que te diu me passa això, tu pots connectar amb ella. O quan en Daniel me diu mira, jo me sento així, tu dius, ostres, te puc entendre, encara que en tingui 60, encara que en tingui 15. Vull dir, això és un poquet el que se cerca amb aquests espais, no? I bé, i ja per acabar, no? Creu que les activitats petites com aquesta poden canviar la vida d'un poble? Fer activitats, no m'he referit només a tallers de rap, sinó activitats podíem fer moltes activitats. Se fomenta la reflexió, se fomenta els intercanvis, el punt de vista. Sí. Poden canviar la mentalitat d'un poble i crear unió. Sí. Jo penso que sí, que de fet potser n'hi hauria d'haver més de reflexió sobretot, d'informació i reflexió, perquè el que dèiem Priam abans, que tenim tantes notícies a l'abast i tot això, i la informació que ens donen, una cadena o una altra cadena, són de vegades informacions sesgades, que no són les reals, i posar-ho a damunt la taula en diverses opinions i diverses edats i això, i obrir un espai de reflexió, no tant de valoració, sinó de reflexió sobre això, de lo que tu has dit abans, també de dir, bé, com que el món veus les notícies, això està fatal, doncs mira, no vull pensar en això i me tanquen jo mateix o me dedico a fer altres coses i ja ho veurem. Clar, si no mos posem tots a una per fer un front comú, diríem, de pau, per dir una cosa molt àmplia, i cadascú remam cap a un lloc, serà més complicat poder aconseguir des de la nostra ideologia, des de la nostra edat, des de la nostra ciutat o del nostre poble. Diuen que les formigues són molt petites, però que fan un gran exèrcit i que si tinguessin el nostre tamany dominarien el món, perquè estan tan ben eleccionades i és una cosa així, però tenen la capacitat de dur no sé quantes vegades el pes del seu cos i carregar-lo d'un costat a un altre. No sé, els humans tal vegada haurien de reflexionar més i pensar en comunitat. Estic completament d'acord. L'unió fa la força i clar, l'individualisme no mos d'un lloc realment, perquè avui en dia, clar, cadascú té la seva plataforma de pel·lícules preferida, l'estufeta o l'aire condicionat i la gelera plena i d'aquí no me moguis i si hi ha un problema no me'n parlis i això és el que hem de sortir d'aquest redol. Bé, Dai, moltíssimes gràcies per aquestes reflexions. Veig que estem tots units i en comú amb aquestes coses i bé, si fem un altre taller vos ho comentaré. Ben fet, gràcies. Moltes gràcies. Gràcies per escoltar aquest podcast solidari de Taula per Àfrica i Fundació Campaner. Avui hem après que l'esperança no és només esperar que les coses passin,
L'esperança també és crear, escoltar, compartir i donar veu. Perquè quan un jove sent que importa, el futur canvia una mica. Quedeu-vos en les seves paraules, perquè aquí dins hi ha emocions reals, mirades noves i molta vida. Àfrica té fam, nosaltres no escoltam, carne d'empatia i mai hipocresia. Àfrica té fam, nosaltres no escoltam, cal desconnectar per assajar. Àfrica té fam, nosaltres no escoltam, carne d'empatia i mai hipocresia. Àfrica té fam, nosaltres no escoltam, carne d'empatia per canviar. Països amb energia que viuen el dia a dia, malgrat una dèbil economia, encara que bona gastronomia, no els hi falta alegria. Els petits pateixen d'una gran explotació, un continent ple de corrupció, i tenim motius per fer bons cultius. Amb aquest paisatge podem aconseguir mestratge. Pel desenvolupament cal tenir aliment, per això necessitam economia, fent artesania. Però no bastarà, i una pastera hauràs de pujar. En Swahili diuen imani, una manera de compartir, esperança pel futur i fer comunitat, per construir un camí de solidaritat. Nosaltres no escoltam, carne d'empatia i mai hipocresia. Àfrica té fam, nosaltres no escoltam, cal desconnectar per assajar. Àfrica té fam, nosaltres no escoltam, carne d'empatia i mai hipocresia. Àfrica té fam, nosaltres no escoltam, carne d'empatia per canviar. T'estic fent un rap a l'ombra d'un baobab. Àfrica, amb explotació i pateix desnutrició. Una gran comunitat amb curiosa artesania, que té molta varietat, que ja no sap en qui confia. A la nostra societat vivim ben aïllats. A l'Àfrica hem de mirar si volem fer comunitat. Àfrica. I és que res canviarà fent sempre lo mateix. Quin món volem per aquí ara neix, quin món tenim per aquí ara creix. És igual si és blanc o negre o de color beix. Tots estimam, sentim i vivim. No és just que passi fam un nin. Basta bé si d'acord repartim, però per tonteries només discutim. Àfrica té fam, nosaltres no escoltam, carne d'empatia i mai hipocresia. Àfrica té fam, nosaltres no escoltam, cal desconnectar per assajar. Àfrica té fam, nosaltres no escoltam, carne d'empatia i mai hipocresia. Àfrica té fam, nosaltres no escoltam, carne d'empatia per